Txec, saps que hi ha estudis que diuen que fer moltes menjades i correctes en família prevenen l'obesitat i malalties a futur del teu fill? O d'altres estudis que diuen que un fill ben alimentat millora les seves capacitats cognitives i habilitats cognitives al llarg de la vida. Per tant, què esperes? Vols saber 3 trucos per millorar l'alimentació a casa? Primer segueix-me i no t'oblides que nosaltres també te podem ajudar en això. Doncs el primer és prioritzar proteïnes i greixos sempre, que sigui el teu protagonista, perquè tu finis proteïnes i greixos cada dia. Encara que un dia tu pugues fer pasta, fes-la. No hem de ser rígids amb els fills, però acompanya-ho. Que no ampli el plat, que sigui mig plat de macarrons, espaguetis i acompanya-ho de 2 ous, d'un tros de salmó. El segon te diria que la verdura sempre estigui present. No costa res posar una petita amanida, no costa res posar una mica de verdura al vapor i que ell, clar, té bé que menjar-la tu, perquè si tu li poses a ell i tu no la menges, no la voldrà. I la tercera cosa, acompanyar-lo i dir-li que hi ha dies que també hi ha excepcions. Ell també ho ha de gaudir, ha de saber que un dissabte se pot trobar en coses bones o diferents, però que el dia a dia, el menjar normal, és aquell. Proteïnes, greixos i verdura. I és el normal. Fes això i veuràs com en un futur ho agrairàs.